el seu Nadal i aquest cap de setmana us volem convidar a encendre el vostre. Una de les tradicions que no us podeu perdre és la Fira de Santa Llúcia. El caganer, el tió i totes les figures del pessebre es troben un any més i ja en fa 227 a l'Avinguda de la Catedral. La fira aplega aquest any 281 parades, on trobareu des de l'imaginari més tradicional els objectes més originals per decorar casa vostra. El pessebre de la plaça de Sant Jaume, una altra de les tradicions nadalenques més arrelades a la ciutat, us espera amb un muntatge que us sorprendrà. Fet de fusta i amb un disseny modern, el pessebre d'enguany és un homenatge a les activitats que tenien lloc als terrats dels edificis. Pep Bou s'instal·la durant un mes al Teatre Lliure de Montjuïc amb un espectacle on desafia el seu propi llenguatge escènic, Bombollavà. Les bombolles de sabó comparteixen escenari amb elements innovadors, projeccions i llum, en una proposta carregada de dinamisme i humor. Fira de Montjuïc es converteix aquest pont en un punt de trobada de meravelles sobre rodes. Torna a Barcelona Autorretro. Amb 300 expositors i més de 700 vehicles en exhibició, el Saló es converteix de nou en la seva 30a edició en un espai per a professionals i aficionats als vehicles clàssics. Ja es respira Nadal a Barcelona. Gaudiu del cap de setmana.